Què tal? Com estan? Bon dijous. Per fi ha arribat aquest esperat canvi de temps i aquesta desaparició de l'aixafogó i d'aquesta calor tan forta que ens porta arrossegant pràcticament tot l'estiu amb molt poca pluja. Doncs bé, avui encetem un període amb certa inestabilitat més que perdurarà els pròxims dies, sobretot a les tardes, tardes més ennuvolades, tardes més típiques de la nostra comarca i amb temperatures a ratlla. L'aixafogó desapareix i els migdies l'ambient serà molt agradable i molt suau. Imatge que ens capta amb el Cervo Adosa des de la capital de la Garrotxa. Mapa de símbols de cara a les pròximes hores. El que els hi dèiem, l'atmosfera queda tocada i l'ambient quedarà certament insegur. La nuvolositat serà entre variable i compacta aquest divendres, estones mig ennuvolat, estones tapat del tot, o pot estar bastant tapat o carregat en zones de muntanya, de la serra transversal, de la vall del Corb o de l'Alta Garrotxa, zones com també la vall del Bac. Tocant amb el Ripollès pot estar bastant carregat bona part de la jornada, algunes boires a muntanya, intervals de núvols a la resta, amb més clarianes, alguna escletxa de sol, algun moment de cel una miqueta més obert o de núvols una mica més compactes, però la nuvolositat predominarà el panorama. A la tarda vespre no es descarten que es puguin formar alguns ruixats, especialment al terç oest, sobretot cap a la vall d'en Bas, especialment a Joanetes, també a la Pinya, a Riu d'Aura, en punts de la vall de Bianya, o també cap a la zona de Santa Bàrbara Prunera, Sant Miquel de la Pera, a l'Alta Garrotxa, a la vall de Sadernes, podria arribar a caure algun ruixat, alguna gotellada, a Beget també, serien fenòmens més aviat puntuals, no pas pluges o ruixats generalitzats, sinó més aviat fenòmens concrets i puntualitzats en aquests sectors que els hi estem explicant. Temperatures mínimes que baixen aquesta pròxima nit, farà fresca, abriguin-se si han de sortir, abrigar-se vol dir això, agafar una jaqueta, màniga llarga, no pas temperatures d'hivern ni molt menys, però sí sensiblement més baixes que aquests últims dies. I observi les màximes de demà, sense aixafogó, l'ambient molt agradable, una calor molt suau, molt suportable, valors de 24-26 graus, cap a la Baixa Garrotxa, Besalú, Mieres, 26-27 graus. És calor molt suau i molt agradable partint de les temperatures d'on venia. A la resta de comarques de Girona, divendres, marcat per la nuvolositat, intervals de núvols bona part del dia, que estones es poden compactar, especialment a la tarda i especialment al quadrant interior. Cap a la comarca d'Osona i zones d'influència, això vol dir Bisaura, Besora, Baix Ripollès, a la zona del Cabrerès, Serra Transversal, cap a les Guilleries, cap al Coll Sacabra, podria caure algun ruixat o algun xàfec, fenòmens més aviat efímers, intervals de núvols a la Cerdanya, també l'Alt Empordà, que a la tarda es poden compactar, la vall del Fluvià, clarianes al sud de la Costa Brava, Baix Empordà i Selva Marítima, però amb intervals de núvols, temperatures mínimes que baixen, desapareix l'aixafogó i les màximes de calor molt suau. L'abans de pronòstic, el que els hi dèiem, queda l'atmosfera tocada i queda l'ambient mig ennuvolat els pròxims dies, les temperatures diurnes amb tendència a remuntar una mica entre diumenge i dilluns, la calor continuarà sent suau, les nits seran fresques o fredes, dissabte podria quedar algun ruixat residual de tarda a la vall d'en Bas i zones d'influència, diumenge començarà amb sol però acabarà tapant-se, anien augmentant els núvols als mitjans, ens arriba un front, una massa de núvols que dilluns, matinada diumenge, dilluns i a primeres hores del dilluns podria deixar una mica de pluja a la vall de Bianya i a l'Alta Garrotxa que s'anirà retirant i el dilluns quedarà variable o amb més clarianes. Sortim a l'exterior i repassem imatges en directe, imatges de tots vosaltres que reflecteixen el temps de les últimes hores. Sembla que aquestes cigonyes hagin notat o hagin olorat aquest canvi de temps. Imatge que ens capta la Sònia a través de la Twitter, l'Esperança Teixidor, també aquesta cigonya a punt de fer el seu vol des de les preses, pluges, esperades pluges que ens capta Manel Serra des d'aquí, des de la capital de la Garrotxa, la riera de Riu d'Aura, el seu pas per les feixes completament seca, fotografia de Melcior Badós, o també aquesta aigua estancada del riu Fluvià, el seu pas per Codella. L'última imatge pot reflectir el temps de demà, nuvolositat entre variable i compacta i possibilitat d'algun ruixat a la tarda sense calor. Que vagi molt bé, fins demà.